crec que un sistema educatiu que com a resultat de 10 anys d'escolarització associen lectura amb avorriment, vol dir que alguna cosa no acaba de funcionar. Per això proposem que a dins qualsevol contingut, jo diria que tot professor és, en certa mesura, un professor de lectura i com a tal ha d'ensenyar a llegir els materials propis de la seva assignatura gaudint-ne. I aquí està com podem fer això. A dins d'una educació que al llarg del segle XX s'ha centrat en el desenvolupament cognitiu i, com ha dit molt bé Antoni Zabala, hem de tenir la perspectiva del desenvolupament integral de la persona, atendre les necessitats per educar per la vida. Educar per la vida vol dir fer una anàlisi de les necessitats del nostre entorn per poder respondre a aquestes necessitats des de l'educació. I sense entrar en massa detalls, observo necessitats que tenen a veure amb la prevalença d'ansietat, estrès, depressió, consum de drogues, violència, comportament de risc, etc. Que tot això té, en el fons, un substrat emocional i que és una manifestació de l'analfabetisme emocional. I per fer front a tot això proposem una educació per la vida enfocada en el desenvolupament integral de totes les persones perquè, entre altres aspectes, es desenvolupin les competències, dins una educació enfocada en el desenvolupament de competències, les competències socials emocionals. Quan desenvolupem les competències emocionals, és a dir, consciència de les pròpies emocions, capacitat de regular les pròpies emocions, capacitat de relacionar-nos positivament amb altres persones, malgrat la discrepància, tot això té com a efectes no la supressió dels conflictes, que els conflictes són inevitables, sinó la capacitat de poder afrontar els conflictes des d'una ira que la puguem superar, que la puguem regular quan sigui necessari. Pensem que només la capacitat per regular la ira, és a dir, ràbia, enfado, fúria, còlera, odi, etc., en situacions de tensió, en situacions de compromís, pot ser una mesura de prevenció de la violència, tal com tenim evidències de que així pot funcionar. Només invertir energies en la prevenció de la violència crec que ja hauria de ser un dels primers objectius de l'educació. En definitiva, una educació enfocada de cap a la vida ha de respondre a les necessitats socials, moltes de les quals no estan suficientment ateses i contemplades dins les àrees acadèmiques ordinàries, i per això el que reclamem és una sensibilització del professorat, una sensibilització de les famílies, de la societat i també de la classe política per prendre consciència de quina és la finalitat de l'educació i proporcionar la formació del professorat del futur, la formació contínua del professorat amb actiu perquè s'atenguin a les necessitats emocionals com un aspecte important de l'educació. Moltes gràcies.